Bastante sovint. Sí. No, porque pertenece a España, a Cataluña. Es que no hay otra ideología ahí. Nosaltres paguem massa a Espanya en impostos i en coses. Llavors és possible que sí que nos robin. Home, robar no crec, no? Però sí que n'hi ha un desgavell econòmic, això sí. Sí, perquè paguem més impostos, als transports, paguem molt més. La solidaritat és un concepte voluntari i a nosaltres ens el posen obligatori, a més amb un límit més elevat. Amb aquests polítics no, amb altres sí. Pero iría todo para el mismo sitio, no iría para nosotros, ¿no? Iría para el gobierno, iría para la Generalitat, iría para todo eso. Para nosotros nada. Jo crec que hem de teixir una mica més, és que està molt enredat, Jo diria que sí. De totes maneres, hauria de ser un projecte que fos recolzat per la majoria de gent que ara està a Catalunya. Jo crec que sí. Perquè poder tindre més avantatge i no ens hem d'anar amagant-se tant. Trobo una cosa bastant lògica. M'abstendria, per això, perquè no és un context ara per temes de política. Ara tenim que anar a l'economia. Una vegada tinguem l'economia, parlem de l'altre. Yo es que con la independencia no estoy a favor. De eso nunca he estado a favor y nunca lo estaré. Pertenece a España, Cataluña pertenece a España y siempre diré lo mismo. Como todo el mundo, ¿no? Sí. Perquè em sento català. Espanya es queda amb prop de 22 milions d'euros l'any que no retornen als catalans. És a dir, cada català perd uns 3.000 euros per any. En 8 anys, el nivell de vida dels catalans ha disminuït un 7,5%.